Bé, ara ja arribem, sí, a la clausura. Els faré unes paraules finals que procuraré ser molt breu perquè crec que l'important ja s'ha dit. Haig de començar per agrair sincerament a les persones que han fet possible l'acte d'avui, la jornada d'avui, especialment a la Direcció General de Dret i Entitats Jurídiques, i agraeixo especialment al director general Xavier Bernadí l'esforç i les ganes que ha tingut des de ja fa mesos que l'acte d'avui sortís bé i aconseguir que realment veiéssim que era un acte profitós i que no era una rutina, sinó que era una oportunitat per impulsar una vegada més la mediació a casa nostra, implicant el màxim de gent possible. Igualment, i aquest esforç l'ha fet igualment amb el compromís i la passió del Centre de Mediació en Dret Privat de Catalunya, aquí també, òbviament, cal agrair l'esforç que han fet, que fan i faran en relació a la mediació. I per descomptat a totes les entitats, a totes les organitzacions, a totes les institucions, administracions que s'han sumat en aquest manifest, que en definitiva és la síntesi, és la renovació d'un compromís que ens permet sincronitzar les energies que cadascú té en els àmbits on treballa i on desenvolupa la seva acció per posar la mediació com una qüestió no accessòria, sinó com una qüestió en el carril central de l'actuació a l'hora de resoldre les situacions de conflicte. Per això especialment agraeixo el compromís renovat de les diferents administracions, també l'administració de justícia i dels jutges de pau, el món local, els col·legis professionals. Molts col·legis professionals dediquen cada vegada més energies a resoldre els conflictes que es plantegen en el seu àmbit. Potser és més evident en el cas dels col·legis d'advocats, ho coneixem més, o ara en el col·legi de notaris, però és evident que hi ha molts altres col·legis que estan impulsant molt decididament aquesta línia de treball com a forma de resoldre els conflictes i les diferències entre el propi col·lectiu i entre el col·lectiu que representen i la societat. Per tant, de veritat, molt agraït a les entitats, molt agraït també a les conselleres que representen dos departaments clau i que tenen un gran impacte en la societat. I és evident que una societat que tingui més presència la mediació és una societat més madura. La mediació és un termòmetre per mesurar la maduresa d'una societat, una societat que sap resoldre conflictes complexos i que sap que la mediació segur que és la manera de resoldre els conflictes complexos perquè aporti solucions de veritat. La mediació permet segur poder reunir en la solució la raó i l'emoció. Potser avui no hem parlat molt de l'emoció perquè es dona implícit en l'acte de mediació. Moltes vegades els jutges i magistrats, quan han de dictar una sentència, potser hi posarien més emoció, i a vegades la llei limita, i en les explicacions que hem tingut en la primera part de la sessió hem viscut i hem vist exemples d'aquests en què la llei potser ens condueix a una solució, però sabem que no sempre la realitat, que és molt més ponderada i molt més matisada, ens permet donar una solució exacta. Per tant, la mediació és l'espai on la raó i l'emoció es poden trobar, perquè l'aplicació de la llei, dic, és massa vegades poc flexible i potser no pot ser d'una altra manera, però certament només les solucions que incorporen l'emoció són aquelles que duren, són aquelles que veritablement resolen un conflicte. I crec que la manera més fàcil d'explicar això que ara els deia és recordant una expressió que una poetessa nord-americana, Maya Malouf, va dir, i és una frase que m'agrada recordar i m'agrada aplicar en gairebé tots els ordres de la vida. Una frase, i amb això acabaré i donarem pas a la coral del departament, una coral que ha nascut aquest any i que ho viu amb la mateixa passió amb què els que sou aquí viviu la mediació. Doncs deia la frase de la Maya Malouf: oblidaré el que has dit, oblidaré el que has fet, però mai oblidaré com m'has fet sentir. Per tant, d'una solució, si ens recordem com ens ha fet sentir aquella solució, de ben segur que és una solució que resol de veritat el problema, no només en la forma, sinó també en el fons. Moltes gràcies per la vostra assistència i a seguir treballant.